Em presento com a alcalde de Corbera sabent que la gent no ha oblidat tot allò que ha fet el Partit Popular durant les últimes legislatures. Per posar algun exemple, el polígon industrial, la font d'osmosis, la remodelació de l'avinguda Ribera Baixa, l'ecoparc, el poliesportiu, també la creació del bono llibre o la declaració del paratge natural municipal de les Fontanelles. Corbera és el meu poble des que soc menut. He nascut i crescut ací. I el fet de presentar-me a l'alcaldia junt a l'equip de persones que m'acompanyen no és més que un desig col·lectiu per tal de canviar tot allò que no ens agrada. Som un equip jove, de persones professionals i preparades, gent amb experiència i amb ganes i il·lusió per canviar el nostre poble. Com ja he dit alguna vegada, m'inquieta veure el número de persones que encara no tenen faena. M'inquieta l'abandó i el desús del nostre patrimoni històric. El mercat dels diumenges s'ha convertit en un negoci per a empreses externes al poble. El casal jove està infrautilitzat i sense cap tipus de programació per a la gent jove. En resum, si ens donem compte, estem parlant d'un deteriorament constant del nostre poble al que pareix que ja ens hàgim acostumat. Em sembla normal que Corbera estigui en l'estat en què es troba actualment, i això és trist, això ha de canviar. El nostre poble està ple de possibilitats, de recursos que caldria promoure per tal d'aconseguir un nou poble, modern, actiu i atractiu. Un poble per a nosaltres, per a tots aquells que es visiten i per a les empreses que es vulguin instal·lar. Us propose ajudar als jóvens, creant un viver d'empreses per a facilitar la instal·lació del seu primer negoci. Per altra banda, també planteja una rebaixa d'impostos, tant autònoms com aquelles empreses que creen treball estable. Volem estar centrats en les persones. Per això, crearem una nova borsa del treball per a vigilància rural i ampliarem el pressupost destinat a crear ocupació. Potenciarem el Banc de Terres Agrícoles Municipal i impulsarem la creació d'una unitat de protecció civil a Corbera. Crearem una programació anual d'activitats per al casal jove. Establirem ajudes a l'educació preescolar i ampliarem el bono llibre a l'educació no obligatòria. I no hem d'oblidar-nos dels nostres majors. Per a ells, impulsarem els viatges culturals i turístics i crearem un transport a l'hospital per a les persones que no tinguin com desplaçar-se. En fi, un conjunt d'idees per millorar el benestar de Corbera, des dels més joves fins als més majors, sense oblidar la imatge del nostre poble. Tot això anem a fer-ho amb transparència, aconseguint que el poble estigui al corrent de tots i cada un dels moviments que es fa des de l'Ajuntament. Això sols és una xicoteta part del conjunt d'idees que tenim per a millorar el benestar de Corbera. Ara és el moment de fer el canvi. Junts per un gran poble!